germana, blau, gran el bé, un crit valent, tenim un nom en sang tothom. Barça, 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 Marta! Benaurats els que no són cronistes esportius perquè no hauran d'explicar el que és inexplicable ni racionalitzar la bogeria. Aquesta cita de Carlos Drummond de Andrade, poeta i contista brasiler, ai que respiro, sembla explicar molt bé la magnitud de l'empresa que ha intentat aquest home que avui ens ha vingut a veure aquí a la vida, en Sergi Pàmies. Sort de tu. Bueno, qualsevol recurs és bo per passar les penes. Per tant, hauria pogut ser una ampolla de whisky o això, vull dir... Qui importa? És la culpa seva. La culpa és de Martí Filacià. Assistència de Xavi, més que preta per a Messi, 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 i menys Messi. Encara Messi, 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 gol, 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 imaginar, no m'ho podia imaginar, no ho he vist mai, això, no ho he vist mai, increïble, quina jugada, increïble, quina jugada, Messi, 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 però més i més i més, però més, però molt més, però molt, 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 molt més, però molt més, molt més, molt més, doncs molt més, i encara més, i més, i més, molt bé. I més, i Aquí, més, molt i bé. Més, a veure, més, agafem més, aquest moment més, perquè fas una magnífica comparació, d'entrada podríem veure de la manera de transmetre els altres gols, però amb aquesta doble, diríem, vessant, hi ha un doble contingut explicat aquí. Va, sí. Explica'ns-ho tu ara. Abans hem sentit Cruyff Gol, que seria sí, la màxima avarícia comunicativa, i en canvi el Quim el que fa en aquest gol és al revés, és a dir, és barroc gairebé, però al mateix temps és creatiu, està aprofitant l'explosivitat i l'excepcionalitat del moment per intentar buscar una forma de comunicació única que, que quedi per sempre. N'hi ha molts de moments que el Puyol ha fet això, i d'aquí la seva grandesa com a periodista i com a radiofonista, que ell sempre busca que el que està veient l'espectador estigui a l'alçada de la seva retransmissió i que perduri en la memòria del que està veient el partit també l'àudio, que normalment això s'oblida. Per exemple, sí, l'àudio de Cruyff Gol no ha quedat. No pot quedar. L'hem de sentir cada vegada. En canvi, quan Messi, recordem Messi, el gol Messi, de Messi, recordarem sempre el Messi, o Messi, Messi, t'estimo. El Ruti t'estimo. I per mi hi ha un altre moment extraordinari de la biografia immensa del Puyol, que és el ara ja em puc morir, el dia del Bernabéu, que el Ronaldinho marca el gol que fa aplaudir el Bernabéu. Aquell ara ja em puc morir és molt difícil de superar. Per sort no es va morir, va poder cantar el gol de Messi. Exacte.